Torelló Petjades 2019. El rosat sovint se'n parla en diminutius, es diu rosadet fresquet. Per aquest Torelló Petjades no en parlarem en diminutiu perquè ni és de segona i perquè, a més, és gros, és un magnum. A Torelló es van adonar que el seu rosat Petjades, elaborat amb merlot de vinyes ecològiques, donava per més. Així que l'anyada 2019 es van decidir elaborar-ne 800 ampolles Magnum, però fermentades en bota en lloc dels habituals dipòsits d'acer inoxidable. El resultat, d'una banda, la frescor i l'amabilitat que fa tan plaents els vins rosats, i d'una altra, la fusta li aporta matisos, així que la maduixa es veu complementada per notes lleument fumades. A la boca, afegida al frescor, hi ha una intensitat extra, una sensació voluminosa que el fa pujar de categoria, la categoria màxima, la dels grans vins, siguin del color que siguin. Compte que en deuen quedar molt poques ampolles, així que salut i bon vi català!